Jo vaig començar aquí a la feina administrativament, ajudant amb ell en papers, administració i comptabilitat, i els números sempre m'han atrauen i és una cosa que sempre m'ha agradat i he fet. El que passa que fa uns anys el meu pare també estava de comercial i ell em va fer càrrec de les terres i ara estic també comercialment. I tot i que els números m'agraden perquè els portes a dintre, el rifirrafe amb els clients diari és el que dona molta vida. Tot i que em va costar al principi perquè, clar, és diferent, no? Estar en una oficina, estar, com aquell qui diu, defensant els teus números, defensant el teu, i has d'anar a defensar un gènere però de cara a altra gent. Continua sent un condicionant ser dona i més jove. Menys, cada vegada menys, però estem en un mercat també de moltes cultures, no només la nostra, i llavors potser en la nostra cultura sí que està tot més normalitzat, però no en totes. Hi ha molts compradors homes, la majoria. La majoria són homes i de molts països diferents. Hi ha alguns que els hi costa. Jo, de fet, a la nostra parada comercialment estem jo i el meu germà, i hi ha clients que amb mi no s'entenen i van directament amb ell, però no per res, és pel fet de ser dona i més jove, prefereixen anar amb ell. Estem els dos, si no t'entens amb mi, ves amb ell i ja està, cap problema. Però sí, es continua notant. Menys, però es nota. Sí, jo no hi he notat tant, perquè clar, jo sempre, quan estava amb el meu marit, que ells no hi eren, feia la feina d'administració. I llavors, vull dir, no... Així el tracte amb el client ho feia ell de comercial i no hi he notat tant. Clar, vull dir, factures venen a pagar, però clar, el que hi ha, vull dir, no és el tracte així del dia a dia, és diferent. Potser sí que estan més acostumats a trobar noies d'administració, no tant noies comercials, que cada vegada són més, Sí que és veritat que cada vegada són més, per sort. Sí. A poc anirem sent cada vegada més noies al mercat. L'horari acompanya, ara també hi ha moltes més. N'hi ha més, cada vegada n'hi ha més i un mercat que funciona, que nosaltres podem fer la feina exactament igual que ells i cada vegada hi ha menys reticències. Jo crec que sí, que cada vegada n'hi haurà més. Mujeres al poder.